Dissabte passat, els jugadors del club de futbol Cullera van fer història. L'equip del Cullera ho ha aconseguit i puja a tercera divisió després de jugar la promoció d'ascens. Els cullerencs es van proclamar campions i després de 20 anys tornen a militar en la pròxima temporada a la tercera divisió. Moltes gràcies per l'enhorabona. Pues, sí que ha sigut difícil, jo que sé, és molt difícil aconseguir l'objectiu que ens havíem marcat ja des de l'any passat, tant com este any. Però bueno, en el treball de tot l'equip, l'entrenador, la junta directiva i tots els jugadors, pues la veritat que ens hem esforçat molt i està el somni que teníem nosaltres a nivell personal, ja que som de Cullera, és un somni, la veritat. A mi que m'ha tocat en particular viure-lo des de fora per la lesió, se pateix un muntó i bueno, els últims minuts ens han apretat, així no, ningú va regalar-nos res, era una promoció a tercera divisió, i Benigan ho va ficar difícil, però la sort que nosaltres pues, han fet el golet i ens han apretat a munt al final, però la victòria ha sigut nostra i per lo menos hem tingut sort que pugem nosaltres a tercera divisió. Què suposarà per a vosaltres l'estar en tercera divisió? Pues per primera, tant com per a David com per a mi, un somni. Ja te dic, quan fa 4 anys ens digueren que anàvem a luchar per pujar a preferent, no ens ho creia en ningú, no ens ho creia en tot el poble, i ara després de 4 anys estar en tercera és un somni, la veritat, i pues, intentar fer el màxim possible en la tercera divisió i disfrutar-la. El camp aèria de gom a gom va animar durant tot el partit els seus jugadors que des del primer minut van treure totes les ganes per guanyar el Benigànim en esta jornada de tornada i assegurar-se la classificació encara que disposaven d'avantatge en guanyar el partit d'anada. Sí, claro, la verdad, pues imagínate, después de 2 temporadas pues intentando el objetivo del ascenso, la temporada pasada no pudo ser en casa contra el Alcoyano y bueno, nos ha devuelto el fútbol lo que nos quitó el año pasado y contentísimo sobre todo por futbolistas que llevan todo el año trabajando desde hace 10 meses ya que empezamos la pretemporada y por la afición, hoy hemos hecho feliz a gente de Cullera y eso es muy importante. A nivel de compromiso y esfuerzo ya te puedo asegurar que es imposible superar lo que hacen estos futbolistas semanalmente. De nivel sí, vamos a enfrentarnos a equipos como por ejemplo Castellón o Alcira, que son equipos que han jugado muchas temporadas en segunda B, el Castellón incluso en primera división, y bueno, seguro que va a ser una competición dura, pero seguro que haremos equipo para dar la cara. El partit va ser complicat, però els del Cullera en la primera part van tindre diverses ocasions de gol, encara que al descans el marcador seguia 0. Al minut 55 de la segona part arribava l'impressionant gol del Cullera, marcat des d'una distància de 30 metres. L'autor, una vegada més, Edu López, que sens dubte ha estat el millor jugador del Cullera esta temporada. No va ser fins als últims minuts de la segona part quan va botar al camp alguns dels jugadors de la cantera que van haver de frenar els atacs del Benigànim que acabaren amb un gol. L'empat de Raimon no va servir per a res, ja que el Cullera va certificar la classificació final que dona la victòria al nostre equip. Bueno, un partit típic que no era un partit, era una final i ahir es decidia l'equip que tenia que estar en tercera divisió. Nosaltres, com has comentat, hem eixit sense ningú complex, sabem que el Cullera té molts bons futbolistes, però nosaltres, en la nostra idea de futbol clara, que era proposar, intentar jugar i sabíem els riscos que teníem que tindre i bueno, no han renunciat a res i al final pues, bueno, per un gol s'han quedat fora. Felicitar al Cullera, a tot el cos tècnic i l'afició que tenen, perquè crec que també han fet un bon partit, una bona eliminatòria i al final el que ha muntat és el que per detallets s'ho ha merescut. En pitar l'àrbit, el xiulí final, jugadors i el públic varen votar al terreny de joc per celebrar tots junts l'ascens. Bueno, l'ambient molt bé, llevant d'alguns fets un poc extradeportius, diríem, però molt bé, molta emoció per part de tota l'afició, els jugadors també esperant
este moment, la veritat que l'esperàvem tots. Molt contents. Sí, crec que és important en qüestió del deport, per l'afició es motiva, motiva tot el poble. Tenia també ganes, de, com he dit antes, de veure el Cullera un poquet prou més per quedar del que estava. I sí, és important, molta motivació. En qüestió de l'escola també n'hi haurà molta motivació, segur que sí. Soc aficionat de tota la vida i m'agrada molt. Tinc molta amistat en els místers, en el president i el tot del Cullera i ha sigut molt emocionant fins al final. Ens han fet patir a muntó, la veritat. L'any passat ja ho tingueren a punt i no pogueren, però enguany s'ha aconseguit. Tots els aficionats i seguidors del Cullera estaven molt contents per la victòria del seu equip. I l'equip foraster, la veritat sí que dita que ni allà va tindre sort ni així també. Però el futbol és així. El Cullera ha marcat un gol molt bonic que pensa que en anys no es farà un gol així. I aquest equip pues, últim ha tingut 3 o 4 ocasions i a última hora un fallo del porter, que és lo normal, pues ha marcat el gol i ja està. Però que el partit està vibrant fins a l'última hora. Jo, per experiència, perquè ja porto molts anys en el futbol i d'ells 25 anys d'ex-àrbit de futbol, actualment sóc informador de la federació, pues això és de doble filo, perquè resulta que ara això està molt ple. Però l'any que ve, si el Cullera no va des deu primers, així no vindran ni la pols. El fet que el Cullera estiga en tercera divisió implicarà un major nivell esportiu i implicació, però també una major despesa econòmica. Jo crec que Cullera es mereixia tindre un equip en tercera divisió i crec que el treball d'aquests últims anys ha fet possible de que avui pues, l'afició estigui contenta i ja saps com estava tot el camp, abarrotat perquè l'afició ha apoyat a l'equip. És que pràcticament l'estar en tercera divisió no va pujar el que és el pressupost respecte a enguany, no? Jo crec que, en definitiva, l'únic que va augmentar és una miqueta el desplaçament de l'autobús i l'únic que va és arbitratges dels àrbits. Tot el que més pràcticament va quedar-se igual, per tant, és molt poquet el que va pujar el pressupost. Aficionats i públic en general van viure emocionats com el Cullera pujar a tercera divisió.